Exacte, quan veus un somriure, li passes, la pica o te la passes, fas un alley-oop i tot això, jo disfruto molt i res, això és que recordo quan era petit i m'encantava i per això jo estic encantat d'estar aquí. Jo quan era petit disfrutava molt jugant, sí que és veritat que vas anant cremant etapes i sobretot treball i sacrifici, tens dies bons i dies dolents, però que el treball no falti i constància.